Aquesta proposta que estem preparant per al proper número de Mètode, que serà en la nostra secció El Jardí Animat, és una proposta que es diu Paleta de colors. Volem que gaudir de les plantes, en concret de les flors, per a fer un quadre en els colors que ens donen cada una dels pètals. Per fer aquesta activitat necessitem un grapat de flors, dels pètals. Necessitem un poquet de sal i un poquet d'aigua. En primer lloc, tenim que posar en un morter els pètals. Després afegirem un poquet de sal. La sal el que fa és demordent, és el que possibilita que se mantinga el color després de fer la dissolució. Després afegirem un poquet d'aigua i després ja podem triturar els pètals. Una vegada que estem triturats, tenim que deixar-los un poquet en l'aigua para que així el color passe a l'aigua. El que són els pigments vegetals tenen que passar a l'aigua per després aprofitar-los. I aquest pot ser el nostre resultat de la nostra paleta de colors.